Maria Salom vol aprimar el Consell de Mallorca. Web, quin elat més curra, ui! Això és un cuerpo i no és de la Guàrdia Civil! Tu que ves molt per aquí? Sí, ben molt. Ai, a fer l'operació en biquini? No, jo ben molt perquè som el monitor. Ah, vale. Bé, idò, jo el que vull és aprimar. Ah, sí? Sí. Ja comença, seu. Començarem per unes flexions, després unes abdominals, unes dominades... Que no són jo, la que s'ha de primar. El que s'ha de primar és el Consell Insular de Mallorca. I així millor que vinguis consell. El Consell no pot venir perquè és un mastodonte sobredimensionat. Tu sí que estàs sobredimensionada. Bé, més que sobredimensionada, el que estàs és grassa. M'he proposat eliminar tota la grassa política del Consell Insular de Mallorca. I aquí, l'única que ha engreixat el Consell ets tu. No em fa cap gràcia. Mira, guapa, jo no estic grassa. El que passa és que els nervis m'inflen, I tu no coneixes ni les competències del Consell. Que no? No. El Consell Insular de Mallorca té 5 competències fonamentals. La primera, carreteres. La segona, més carreteres. I les altres, no me'n recordo. Deixeu de discutir, que per això polítiques. Oh, que jo som una política. I tinc 2 llicenciatures. Sí, llicenciada en ximbomba i castanyetes. Jo seré la futura presidenta del Consell Insular de Mallorca. I si vull, te puc fer conseller. Perdoni, però és que jo ja som conseller, Com? Jo no t'he vist mai per allà. Ja ho veus? Si és que està ple d'ensofats i col·locats, si no sap ni qui fa feina. Que tremolin tots els que tenen el carnet. Perdoni, però jo li dic que som conseller perquè som del poble de Consell. Au, s'ha acabat la classe, que ara ve en Jaume Font. Com? En Font ven al gimnàs? No, ve a oferir-me una conselleria. Ai, això d'emmagrir-se és molt cansat. Menys mal que quan passin les eleccions s'haurà acabat l'operació en biquini. No me fa cap gràcia.